Companys, companyes, en aquests moments els nostres polítics imputats, les víctimes d'aquest estat que no respecta la democràcia, estan passant per sota de l'Arc de Triomf. Polítics i representants, fem un clam de benvinguda. Estan arribant els imputats per escoltar el poble, els acusats d'escoltar la veu de la democràcia. Aquests són els que estan arribant per entrar al Palau de Justícia. No per haver fet cap mal, no per haver fet cap estret, únicament per escoltar la voluntat del poble. Hi ha persones que això no ho poden tolerar. Esperem, companys i companyes, que aquest lamentable episodi sigui l'última vegada que passi i que per aquesta porta que jo tinc al darrere, a partir d'ara només hi hagin d'entrar aquells que hagin fet malifetes, no aquells que hagin defensat la democràcia.